permet reproduir moviments naturals i, per tant, per això el cirurgià s'incorpora molt ràpidament als gestos quirúrgics característics de la cirurgia oberta. Les rotacions són de 540 graus. Un altre de les avantatges és que, evidentment, la transmissió de la tremolor del cirurgià, en el cas que la tingui, pues no hi ha aquesta transmissió, perquè el robot en aquest sentit pues, impedeix, no?, l'error per aquestes vies. Naturalment no deixa de ser una eina que facilita la cirurgia, però el cirurgià continua sent el que marca el cervell de l'operació, per dir-ho d'alguna manera, no està en la informàtica que pot suportar aquesta eina, sinó que està sempre en el cirurgià. I l'altra mano aquí, correcto, les puede empezar a mirar y cuando... De anillo, de la otra, ¿eh? Okay. Sí.